es desplegarà a 23 barris de la nostra ciutat programes de salut comunitària, en una mitja d'uns 7 programes per barri. Això vol dir que tindrem entre 160, 170, 200 programes desplegats a 2019 a tota la nostra ciutat, sota el paraigües de Barcelona Salut als Barris, amb aquest objectiu, diguéssim, de millorar la salut i el benestar dels nostres ciutadans, perquè tot el que fem en aquesta fase és evitem persones que després entrin en el sistema sanitari.